Sí. Parlem de poesia a la 53a edició de la Fira del Llibre de València i ho fem amb Alba Fluixà Pelufo, que ens presenta el seu poemari Geografies de l'Estat, que ha sigut publicat per Bromera dins de la seva col·lecció de poesia. Alba, benvinguda. Gràcies. Presenta Geografies de l'Atzar. Què trobem en aquest poemari? Bé, és un poemari molt vivencial, diguem, perquè fa un recorregut, per això la geografia, a partir del títol, després està molt present. És un camí vital, però també reflecteix pensaments, reflexions i també té un gran pes, diguem, el que és l'altra gran passió meva, que són les arts plàstiques. I és un poemari amb un estil més bé directe, poemes, s'ha agradat fer poemes més bé curts, com instantànies, i a més amb un vocabulari que siga clar i això, que arriben d'una manera prou directa al lector o a la lectora. Que captes l'instant, captes sí. La metàfora i que fas la reflexió. Està estructurat en diverses parts, no? Sí. De la península de l'ànima, joc de daus, l'arxipèlag de l'instant i el retorn del color. Què trobem en cada una d'aquestes apartats? Quin criteri ha seguit a l'hora d'estructurar el dietari? És un criteri bàsicament temàtic, perquè a la primera, la península de l'ànima, diguem que és la part més reflexiva, és que és una reflexió més al voltant del sentit del camí i tot això. I després, la segona part, Xoc de daus, és una al·lusió a Ausias Marc i, per tant, és una part, diguem, amorosa, però no se centra, no és que conte una història en concret, sinó que són retalls sempre de vivències d'instantànies relacionades amb aquesta part de la nostra existència relacionada això, amb sobretot amb les relacions amoroses. Després, la tercera part és la de l'instant. Sí, no? Sí. La tercera part, l'arxipèlag de l'instant. L'arxipèlag de l'instant, que és on més es deixa notar, que he comentat, del recurs d'instantànies, perquè són com moments, vivències puntuals. Hi ha moltes que parlen, per exemple, de la idea d'algun viatge, d'un ball, d'alguna experiència més colpidora. Són això, és la part que més podria assemblar-se a un àlbum fotogràfic, vivencial, i acaba el poemari amb el retorn del color, perquè és on retorna a connectar a la poeta amb l'artista plàstica, i tots els elements de l'art prenen forma de paraula i de poemes i s'expressen no a través ja del color, sinó a través de la poesia. Perquè ahir volia arribar, sí. Volia arribar. Tu combines, per una banda, la teua vessant com a poeta amb la teua vessant d'artista plàstica. És més fàcil per a un artista plàstica pensar, sobretot quan parlem de metàfores i parlem d'imatges, parlem sempre d'imatges textuals, que són paraules, però en imatges visuals, que són les imatges visuals, evidentment, però per a contar les imatges visuals necessitem les paraules. És més fàcil per a un artista plàstica a l'hora de plasmar les imatges textuals i utilitzar més la metàfora? Te resulta més fàcil? Bé, perquè penses en imatges? Jo, diguem un poc, en el meu cas seria una carretera de doble sentit, perquè de vegades escric poemes que es converteixen en il·lustracions o en pintures, i altres vegades
és a l'inrevés. A partir d'alguna obra plàstica que he fet, la utilitza com a punt de partida, com a font d'inspiració per a escriure algun poema. En el meu cas, són llenguatges distints, però no diria que algun és més difícil que l'altre. Per exemple, la pintura, o en el cas el que m'agrada a mi, que és la pintura a l'oli, el que sí que requereix és una logística i un temps, una dedicació temporal més llarga que un poema. Per a mi, el fer un poema com que és traure paper i llapis i començar a anotar paraules és més fàcil. Hi ha altres tècniques pictòriques que sí que són més ràpides, però en el meu cas, diguem que quan vull plasmar una idea ràpidament és més fàcil que acabi convertida en un poema que en un quadre. Però la màxima oresiana, pintura, poesis. Exacte. Així ho tenien reflexat. Alba Fluixà Pelufo, un plaer presentar Geografies de l'Atzar des de la col·lecció Bromera de Poesia. Què estàs preparant ara? En quina vessant? O les dues convergents? Les dues convergents, diguem que ja hi ha un tercer poemari en camí, en el sentit que estic treballant en ell, i també estic procurant, vaig pintant, vull que estic recollint obres per a poder fer una exposició en la que també aniran completament de la mà la poesia i les arts plàstiques, perquè diguem que serà una exposició plàstica poètica. I a banda d'això, bé, sempre m'agrada unir aquestes dues facetes, no deixar-les separades en compartiments estancs, sinó unir-les, entrellaçar-les i que vagin relacionant-se segons els ànims i segons la inspiració. Pues quedem-se en aquesta idea. Alba Fluixà Pelufo, enhorabona per este poemari. Moltes gràcies. I llarga vida a la poesia, llarga vida a la pintura. I bon dia, u pintura, poesis. Molt bé, gràcies. Un plaer parlar amb tu.